Hola Jordi, què tal? Soc el Marc. Mira, per explicar-te una anècdota que suposo que et farà gràcia, vaig parlar amb el meu sogre, vale? Perquè teníem una mica curiositat per saber d'on les havia tret. Les havia comprat, o com et vaig explicar, ell era aparellador, vale? I als anys 80, 70, feia promocions amb arquitectes del moment doncs, que eren així com una miqueta especials, no? Aleshores, li vam preguntar l'altre dia que estàvem dinant i diem, escolta, tu totes aquestes làmperes que tens i tot això, d'on les vas treure? On les vas comprar? I diu, això del Miquel. I li diem, com del Miquel? I em diu, sí, el Miquel, el dissenyador que les feia, estava començant i era amic i conegut de tots els arquitectes amb els que treballava jo en aquell moment. I aleshores, quan fèiem els pisos mostra i tot això, ens veiem una mica obligats a comprar-li doncs, per ajudar-lo. I diu, i quan vaig fer l'apartament, doncs vaig anar allà i li vaig comprar unes quantes coses a ell i mira, i allà estaven.